Aquest cap de setmana és un bon moment per passar una estona en família. La ciutat és plena d'espectacles per als menuts de casa. Sorteu vosaltres. Nostres llibres, més, d'on vols que sortim? El cicle de cinema i drets dels infants programa dues sessions familiars aquest diumenge al Cinema Girona. L'Art Santa Mònica segueix immers en l'IF Barcelona amb una programació familiar de teatre de titelles de qualitat. I són els darrers dies per gaudir del festival El Més Petit de Tots al Mercat de les Flors, amb arts escèniques per a infants de 0 a 5 anys. Ja és aquí el Festival de Cinema Independent, l'alternativa amb més de 200 pel·lícules i una extensa programació gratuïta. Fins diumenge, el CCCB i 4 indrets més de la ciutat projecten 215 films de 36 països. L'alternativa inclou retrospectives de dos cineastes contemporanis influents, Hubert Soper i Lucrecia Martel. El plat fort del festival és l'estrena a Barcelona de l'última obra de José Luis Guerín, L'Acadèmia de les Muses. A més, la secció Alternativa Hall ofereix un centenar de pel·lícules de Franck. Hi ha una cursa a la ciutat que ha complert 92 anys, però segueix en plena forma. Torna la mítica prova d'atletisme a Jean Bouin. És la cursa més veterana de l'estat espanyol i la segona de tota Europa. Des de l'any 1920 hi han participat més de mig milió d'atletes. Enguany es realitzen 15 curses per a corredors populars, escolars, veterans i federats. I per primera vegada els participants populars poden triar la distància de 10 o 5 quilòmetres. Barcelona està plena de propostes. No dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.